El videobranding és una eina, sobretot, és una eina per reforçar la marca personal, per reforçar el nostre perfil professional amb medis audiovisuals, amb vídeos, no? I és una eina avui en dia molt útil perquè cada vegada la tendència que està tenint, que estem tenint com a societat, és anar a consumir a internet. I internet, sobretot, es consumeix actualment en format vídeo, perquè ens agrada, d'alguna manera, veure com les persones mouen, la tecnologia cada vegada ho permet amb més qualitat i amb més facilitat, i és un camp al medi audiovisual que cada vegada és més important per això, per poder reforçar el teu perfil professional i en aquest cas per al món de l'empresa, el món de l'emprenedoria, doncs és un espai que s'ha d'anar incorporant a la teva estratègia empresarial, a la teva estratègia de màrqueting, no? Per connectar amb el teu client. És una eina molt potent per poder connectar, perquè el vídeo ens atrapa que ens expliquin històries, i el videobranding té aquesta intenció, no? Crear històries que atrapin el teu client i d'alguna manera aconsegueixis que aquest client connecti amb el teu producte, amb el teu projecte, amb la teva professió. Llavors això seria transformar el perfil professional donant-li aquesta eina que potenciï la teva visibilitat a les xarxes socials i al món d'internet.